No has tingut mai la sensació d'estar desorientat, de que facis el que facis tot surt malament, que sembla que tot se t'ha girat en contra? Sí? Doncs has de saber que això li passa a molta gent i que per poder controlar de nou aquesta situació, tot passa perquè tu canviïs i canviant tu, tot canviarà. Moltes vegades som conscients del que sentim, però no som conscients que això que sentim ens ho proporciona un pensament. Per tant, hem d'aconseguir controlar el que pensem per aconseguir canviar les nostres actituds. Si tu aconsegueixes canviar el que penses, canviaràs tu i a poc a poc veuràs com el teu entorn també va canviant. Mira, et posaré un exemple. Un dia qualsevol, a la teva ciutat, fa sol, t'aixeques d'hora, has de fer una cosa molt important, t'has aixecat amb el temps suficient. Surs de casa content i al sortir te n'adones que hi ha un trànsit molt intens. La primera opció és que comencis a pensar que t'envaeix el catàstrofe, que tot et passa sempre a tu, que tot és culpa dels altres, que no te'n sortiràs, que arribaràs tard, et comences a posar nerviós i comences a interpretar la realitat a partir del filtre dels teus pensaments. Comences a cridar, comences a dir paraules que malsonants i llavors, a poc, aquest patró de pensament és el que envoltarà la teva conducta. Això què farà? Que si a més tu estàs conduint, pot ser que posis en risc la teva seguretat i la seguretat dels altres. I el que és pitjor, quan arribis al teu lloc de destí, descarregaràs tota aquesta ira sobre algú que no té res a veure i et farà sentir molt malament. L'altra opció és que tu surtis de casa pensant que les coses no van amb tu, que no hi ha res personal, que mira, heu decidit tot sortir de casa a la mateixa hora. Per tant, el que t'està envaint és un sentiment de serenor. I sota aquest patró començaràs a actuar. Tu et sentiràs bé, diràs, no puc fer res per millorar el trànsit que depengui de mi, i per tant decideixes sota aquest patró de pensament triar una cadena de ràdio, escoltar música i relaxar-te. Això et fa sentir molt bé. La diferència entre una opció o l'altra ha sigut gran i la diferència ha estat en el missatge de pensament que enviem en el nostre cervell. Per tant, com sempre hem estat dient, si tu ets capaç d'aconseguir controlar el que penses, seràs capaç de controlar la situació i, per tant, seràs capaç de canviar. Però no t'amoïnis, perquè tot això s'aprèn i hi ha unes tècniques que et porten a fer tot un autoconeixement. Com més et coneixes a tu mateix, més saps el que penses i per tant més controles com actues. Tenir present aquesta relació del pensar, sentir i actuar et farà tenir una mirada més positiva en el món, perquè pensaràs que tot depèn de tu per aconseguir el canvi. Veuràs que si a poc tu canvies, el teu entorn canviarà i tot anirà a millor. Això també t'ajudarà en el món professional. Quan inicies una relació d'ajuda, has d'entendre que el procés el fa l'altre i que el ritme el marcarà l'altre. Tu estàs al costat per ajudar, però mai jutjar. I com deia Spinoza, la raó ens fa tots igual i són els sentiments el que ens fa diferents. Per tant, el que nosaltres podem afirmar és que veiem la vida sota el filtre dels nostres pensaments.